El joc dels acords. Un cop hem treballat l'escala, la tornarem a formar, per exemple, la de do, que sempre ho veuen més clar amb la de do. Do, re, mi, fa, sol, la, si i el do un altre cop, si voleu. Ara hem de formar els diferents acords de l'escala. Com ho farem? Doncs molt bé, jo sempre els explico el nostre castell, com es forma. El nostre castell fa que es formin justament els acords. Tenim el do, el mi i el sol, que seria la corda tònica de do major. Doncs anem a triar 2 daus més per formar l'acord. També sempre amb els mateixos noms a tots els costats, perquè així després quan agafem l'acord el podem posar dret, que a ells els agrada molt això, perquè queda... Realment va ser així. Això, aquesta posició dels daus va ser la que em va portar a construir aquest joc. Per què? Perquè doncs ara es veu claríssimament què hem de fer si volem invertir aquest acord. Ara el tenim en posició en estat directe. Si volem fer la primera inversió, agafem els 2 daus i pugem el do a dalt i ja tenim la primera inversió. I si volem fer la segona inversió, només hem de pujar el mi a dalt i ja tenim les 3 posicions. Una altra manera és col·locar l'acord sobre els graus que demanem als alumnes. Per exemple, si li diem, doncs mira, ara em faràs l'acord de dominant. Quin seria l'acord de dominant? Doncs com que la dominant és el 5è grau, el 5è grau de do és sol, doncs anem a formar l'acord de sol, si i re, per exemple. Un joc que els agrada molt també, que se li va inventar un alumne meu, perquè ells inventen moltíssims jocs, deixeu-los que ells proposin, perquè és divertidíssim veure que tenen molta més imaginació que nosaltres. Un alumne meu va voler fer un joc de mots encreuats. O sigui, va dir, Eva, per què no fem això? Doncs mira, aquest el fem així i ja estem aprofitant el sol per fer 2 acords. I després va dir, vale, doncs ara fem també l'acord de fa, i fem fa la do, i estem aprofitant el do per fer l'acord de fa, que seria el de 4è grau, i també el de tònica. Amb tot això també podem fer jocs. L'altra cosa és que a partir d'aquests acords muntem també acords menors, per exemple, no? Podem aprofitar a fer, per exemple, si estiguéssim amb do menor, hauríem d'alterar el mi, doncs li podríem posar l'alteració del mi per convertir-lo en menor. També podem fer que ells triïn, o sigui, posar-los nosaltres, no? I de dir-los, vale, i ara, quin acord és? És major, és menor, com és? Es poden treballar moltíssimes maneres i exercicis diferents. Recordeu que aquests vídeos són només un petit exemple de tot el que podeu treballar amb els cubotes. A mesura que aneu coneixent també l'alumne i aneu pujant el nivell, veureu que es van sumant molts i molts jocs diferents. Inclús els alumnes aniran ajudant-nos perquè ells també tenen molta creativitat i imaginació i ens conviden a fer jocs diferents del que teníem pensat. Veureu que és molt divertit.